nosaltres estem aquí principalment per reivindicar les condicions laborals dels funcionaris. Ja sabem que en aquest país, a part de les retallades que ha sofert tot l'estat espanyol, hem rebut, les retallades han anat més enllà, però sobretot el que tu em comentaves del tema de la postura sobre la legalitat i totes aquestes coses, amb el tema del procés sobiranista, la UGT de Catalunya ha deixat molt clar des del primer moment que som partidaris del dret a decidir, perquè creiem que en això sí que hi ha un consens. El consens envers el sí o el no és una cosa que jo penso que ha quedat més que evident que no hi és, perquè acabem de passar unes eleccions amb un resultat força polaritzat, però en canvi sí que hi ha força consens amb el sentit del dret a decidir, i això és el que des de la UGT de Catalunya hem defensat des del primer moment. Llavors, van en opinions diferents a UGT a nivell estatal, no? Sí. El cert és que sembla ser que els catalans ens hem quedat una miqueta com el Gary Cooper solo ante el peligro, i malgrat que al segle XXI un estat de dret sembla molt evident que les qüestions que estan en el carrer s'han de solucionar amb una votació, en aquest cas seria un referèndum per la sobirania de Catalunya, doncs sembla ser que això no ho entenen els nostres companys a Madrid, però és que tampoc és d'estranyar, perquè no ho entenen les patronals, no ho entén el govern d'Espanya, no ho entén l'oposició, no ho entén el senyor Ban Ki-moon, que ve de les Nacions Unides a explicar als catalans que no tenim dret a decidir. Doncs bé, tampoc és d'estranyar. There's something in your eyes.